Els periodistes som un dels col·lectius que hem de conviure amb aquella necessitat que té tothom de dir-nos com hem de fer la nostra feina. Tothom vol llibertat de premsa, excepte quan parlem d'algun tema que li interessa, que aleshores la llibertat hi ha de ser, sí, però millor si et dic com ho has de fer. Dimarts vaig viure un dels episodis que ho demostra. El personal docent de Vilafranca ens va comunicar que a 2:15 del matí hi havia una concentració per la vaga d'educació. Eren màxim a primera hora una 50 de persones i em vaig apropar al noi que portava el megàfon per dir-los si podien ajuntar-se per fer-los una foto. De sobte una noia s'acosta i de males maneres em diu que depèn què hagi d'escriure ja me'n puc anar. Li comento que jo no li he dit com ha de fer la seva feina i per tant a mi tampoc m'agrada que em diguin com he de fer la meva. El xicot del megàfon afegeix que ja se sap què volem dir als periodistes sobre la vaga i que si he d'escriure que és per l'avançament del calendari ja me'n puc anar. Els hi repeteixo que la decisió de com escriure la notícia és només meva i els hi asseguro que si estic allà a aquella hora és perquè el tema m'interessa. M'etziben que jo per estar allà estic cobrant i que ells per fer vaga no. Davant aquest gran argument, digne de qualsevol persona adulta, només els hi vaig respondre que malament si havíem de deixar els futurs adults a les seves mans, concretament a les mans d'ells dos, i me'n vaig anar. Després, la persona que ens havia fet arribar la convocatòria i qui li havien explicat què havia passat em va enviar un missatge disculpant-se. Evidentment, aquelles dues persones no representen el col·lectiu ni molt menys i crec que els docents se'ls ha d'escoltar sempre. Però sí, és un exemple que mostra que les formes són tan o més importants que el missatge.